Bon dia. Com a tota la societat, el Covid-19 també ens ha afectat a la realitat i el dia a dia del nostre centre Can Miralpeix. Primer de tot, destacar que els primers dies vam viure moments de molta incertesa, ja que no disposàvem dels equips de protecció individual i ens mancava informació de com fer front a aquesta nova situació. Per això vam haver de crear nous protocols de prevenció, tant a nivell sanitari com a nivell pedagògic, i fer una campanya de conscienciació social per tal que els joves adquirissin el mateix compromís que tota la població. Per una altra banda, vam haver de reestructurar l'organització del nostre dia a dia, ja que les activitats que anteriorment els joves feien fora del centre, ja siguin les formatives, les esportives o les de lleure, actualment les fem aquí dins. Això ho hem pogut fer gràcies a les instal·lacions de les que disposem, ja que tenim pista de futbol, hort, piscina, sala d'informàtica... Aquestes infraestructures ens han facilitat la normalitat, la cordialitat i el bon ambient amb totes les persones que convivim aquí al centre d'acollida. També hem creat un protocol de presa de temperatures, un altre de neteja i desinfecció, i hem habilitat una habitació d'aïllament per si fos necessari utilitzar-la. No obstant això, de moment no hem tingut cap cas de Covid-19 al centre. Finalment, considero important destacar la gran tasca educativa i de conscienciació que han fet tots els professionals que treballen a Can Miralpeix per tal que el confinament afectés el menys possible els nostres joves i a la vegada fossin coneixedors de la realitat que està vivint el nostre país. També volem agrair la resposta i el comportament exemplar que han tingut els nostres joves des del primer moment.